Moltes gràcies, Alba. Doncs mira, per aquest plat tan original, aquest tronc de muntanya, us hem volgut portar un vi fresc, golós, afruitat, que crec que pot lligar molt bé amb el plat, amb aquest tronquet, no? Llavors, us hem portat un vi dels Costers del Segre, de les bodegues Tomàs Cosiner, i que es diu Drac Màgic. Aquest vi és un vi recent d'aquesta bodega, i és un vi senzill, però que molt fresquet, molt aromàtic, i amb un final una miqueta especiat que ens acabarà de lligar molt bé amb el tema de la pebre aquesta que ens han ficat per sobre. Llavors, crec que és una bona opció. També és un vi que s'ha de dir que al ser jove és interessant prendre al voltant d'uns 12-13 graus de temperatura, fresquet, que passi bé. I a nivell de curiositat, parlar que Tomàs Cosiner és una bodega extremadament petita, de Costers del Segre, i és una bodega que lluita molt per l'originalitat i sobretot per preservar el caràcter intrínsec de la terra que trepitgen. I per això llença una gamma de vins molt curiosos, molt interessants. Aquest vi és un cupatge de 5 varietats de raïm, i amb aquesta diversitat de cupatges el que aconseguim finalment és un mix de fruita molt interessant. És un vi, crec jo, molt divertit, el podríem definir així. I com a nivell de curiositat, com sabeu, els xinesos li posen animals a cada any, i el 2012 l'animal que va tocar va ser el drac. I aquesta gent, com no s'ho pensa dues vegades, han comprat un fotimer de caixes d'aquest vi per tenir-lo com a símbol de l'any que han passat. I com sempre, espero que aquest vi us agradi, que el disfruteu, i com sempre sabeu que ens podeu trobar a les xarxes socials per qualsevol tipus de dubte, telèfons, correus electrònics, i tots aquells que vingueu de part del programa Cuina de Prop tindreu un petit descompte en tots els productes que hem anat, tots els vinets que us hem anat mostrant al llarg de tots els programes. Bé, això és tot, moltes gràcies i salut!